Molt bona nit i benvinguts un dia més a Eivissa Today, el desinformatiu que compta les notícies que de moment no són certes, però que qualsevol dia d'aquestos ho podrien ben ser. El preu de la llum no para de pujar fins a límits insospitats, coincidint amb l'entrada d'una onada de fred que els experts no han tingut millor idea que posar-li de nom Filomena. Per això, com a Eivissa Today, ens preocupa el benestar dels nostres tres espectadors, avui els oferirem una sèrie de consells per intentar que la factura de la llum no arribi a les quatre xifres. En resum, la clau estaria en cremar tots aquells mobles en sus que no estiguem excessivament encarinyats. El nostre convidat d'aquesta nit és l'únic enginyer elèctric que hem trobat que no estiga fent quarantena per haver tingut contacte estret amb un positiu de Covid-19, en Bartomeu de Can Escandell. Molt bona nit, Bartomeu. Hola, bona nit. Expliqui'm-nos, per favor, què hem de fer si volem evitar tenir que demanar un crèdit per no morir d'hipotèrmia. La millor manera d'evitar que l'estufa provoqui una factura molt alta de llum és, simplement, no encendre l'estufa. Molt bé, fins aquí té bastant de sentit. I si després hi ha algú que és un mal criat i es queixa que té fred, el que li podria recomanar és que directament cremés tots els mobles de casa seva que no siguin absolutament imprescindibles, com podria ser, per exemple, un sofà. Ai, ha de ser sofà justament, que és el més car. No podríem cremar, què sé jo, cadires, que són més baratetes? A veure, tenint en compte com està el cost de la llum avui, sincerament, rentabilitza sobradament el cremar el sofà. I a més, si per exemple tens un sofà del tipus Cheslong, tens el foc pràcticament garantit durant tot el dia. I si algú no tingués sofà o per lo que fos decidís no cremar-lo, què fa? Mira, tenint en compte les temperatures tan baixes que hi ha ara, jo podria suggerir que deixés oberta la porta de la nevera o fins i tot descongelador. I jo calculo que així, més o menys, podria pujar la temperatura de casa un parell de graus. Per com estan parlant, pareix que just s'ha convertit en un privilegi poder posar-se calefacció. No sé com és possible que hagi pujat tant el preu de la llum, coincidint en que ha començat una onada de fred i quan, a més, se mos està insistint que, per mort de la pandèmia, estiguem a casa tot el possible. Ara és quan suposadament tindria que dir algun tecnicisme, veritat? Més que res per evitar dir directament a càmera que som tots uns fills de... Sí, jo crec que seria el millor, si no li importa. Vale, ho intentaré explicar de la manera més clara possible. La pujada de consum durant la onada d'aire fred més la baixada de generació d'energia renovable per culpa del mal temps ha provocat que la subhasta inversa, el pool elèctric, durant la sessió intradia, hagi establert un preu de megawatt hora molt alt i no pugui baixar per culpa de la falta d'oferta. Molt bé, jo crec que ha quedat claríssim i molt ben explicat, però si per lo que fos algú no ho hagués entès, igual ho podríem resumir en que si se caguera matàs no quedaria ningú viu. Exactament. Molt bé, doncs moltes gràcies per aquests consells, un Bartomeu de Can Escandell. Avui mateix ho posarem en pràctica aquí a Satef. Gràcies, bona nit. Bona nit. Escolta, Toni, saps què estava pensant? Que igual el que podríem cremar aquí és un dels dos bancs del Deportef. Sí, sí, tu crema. Un no, els dos. I a part que si no poden seure, doncs que seguen dels gespa, no? Vale. S'obre. Txan-txan! Tens un patrimoni de més d'un milió d'euros? Escalafactor Preu d'Or és per tu. Escalfa qualsevol habitació de cateu amb aquesta màquina exclusiva que només consumeix 10 euros per segon. Si no ho pots connectar a la llum, també es pot alimentar a base de sang d'unicorn, gasolina i tinta d'impressora. Abstenir-se, però, a posar-li brutó de gent pobra, com per exemple or líquid. Calefactor Preu d'Or, un producte exclusiu pels afortunats que no es pelaran de fred en hivern. La nostra corresponsal, na Cristina Ramon, es troba ara mateix a casa seva, on està triant quin moble cau primer. Molt bona nit, Cristina, com ho dus? Hola, molt bona nit, Cristina. Efectivament, estem aquí a casa meva. Acab d'escoltar el que m'us ha recomanat l'expert i he decidit que efectivament el primer moble que caurà serà el sofà. Em fa una mica de llàstima perquè li tenia bastant de carinyo, però bueno, no passa res perquè de moment, si no fa més fred, mantendré la butaca. Que, bueno, com que ara de totes maneres no podem dur amics a casa ni mos podem reunir amb gent que no siga convivent, pues ja em farà s'apanyo. Tens pensat ja què faràs quan acabi de cremar el sofà? Sí, clar, jo enguany ja, en lloc de comprar-me una estufa, he set llesta i m'he comprat això, una nevareta.
El plan, segons el que he calculat, és que obrin la porteta tenint en compte la temperatura de la nevera i la temperatura de la sala, doncs m'hauria d'escalfar per lo menys 5 graus. Així tot segurament la factura de la llum acabi sent alta, veritat? Si no me'n parlis, que l'altre dia vaig tenir un descuido i vaig encendre escalentador de l'aigua mitja hora o això. Uf! Sí, sí. He demanat ja per avançar-me i que no em faci tant de mal pagar-ho la factura fraccionada de la llum només per aquesta setmana i per sort, encara he tingut sort i no arriben els 300 euros. Bé, així tot serà una factura bastant difícil d'assumir. Sí, justament si no t'importa això us volia comentar. No sé si seria possible demanar que m'apugessin el sueldo, ara només que fos per hivern, em aniria molt bé. Perdona, Cristina, però estem tenint alguns problemes en la connexió, em pareix que et perdem. Sí, que dic que sí, seria possible que em pugéssiu el sueldo. Disculpin les molèsties, hem perdut la connexió. Tornarem a connectar amb ella quan deixi de dies anades. I si res d'això els hi funciona, ja saben el que els hi vam recomanar a Eivissa Today de gener de l'any passat. Amb un pet i una bufa, es llit calent com una estufa. I amb això ho tindríem tot, tornarem la setmana que ve amb més notícies que no són certes, però que s'han de conèixer per ser una persona de bé. Bona nit i vagi bé. Si yo fuera rico, allá tijeraba, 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 bom, todo el día, biri, biri, bom. Si yo fuera un ricachón, nada de trabajo, allá tijeraba, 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 bom, todo el día, biri, biri, bom. Si yo fuera Daidl ricachón. Ay, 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 si yo fuera rico, ay, ay, di, ba, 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 di